Bon dia a tothom, gràcies per la vostra assistència i en primer lloc agrair la convidada del Departament de Patrimoni del Consell de Mallorca i també satisfet i content de compartir una vegada més aquesta proposta que ara us faré amb uns socis coneguts, no? Com la gent de l'IRMO, i bé, i encara que sigui una mica la llunyania també amb la gent de l'Occitània, no? Una mica representada, no? Encara que no sigui aquí entre nosaltres, encara que no sigui en sos veritables protagonistes del projecte. Bé, l'Aina Serrano me va plantejar la possibilitat que avui vos parlàs de algunes coses que, des del meu punt de vista, tenen un objectiu contextual, no? És a dir, una mica és allò de presentar una sèrie de referències, una sèrie de reflexions per un context a l'entorn de tres grans conceptes, un que és de patrimoni immaterial, l'altre a l'entorn de paisatge, i un altre de memòria col·lectiva molt lligat en aquest concepte que vosaltres us reu, un estil del projecte de cultura oral. No? La veritat és que és un plantejament meu que a partir d'aquestes tres reflexions, d'aquests eixos, allò que pretén és essencialment suscitar dubtes, qüestionar els conceptes i segurament suggerir algunes idees, algunes possibilitats, algunes propostes, més que no donar solucions, que en cap cas és el meu objectiu ni tampoc és la meva capacitat. No? Es tracta, per tant, de fer una reflexió sobre qüestions d'ordre elemental, d'ordre teòric, que han d'intentar, o intentaré jo, lligar, no?, amb un projecte molt concret, no? I en el nostre cas, centrat, en el cas de Mallorca, centrat en un territori també molt concret, encara que molt evolucionat i molt transformat, com és el Pla de Sant Jordi, del qual el doctor Vicent Rosselló després ens podrà presentar una visió molt més precisa, molt més concreta sobre la seva evolució. Per tant, entrant en matèria, i parlant en primer lloc de patrimoni immaterial, allò que he de dir des de Mallorca estant i des de les Illes Balears estant és que aquest darrer mes, el mes de març, se va produir un fet rellevant per allò que significa el patrimoni cultural immaterial, que va ser l'aprovació dia 26 de març de 2009 en el Parlament de les Illes Balears de la llei D8-2019, de 8 d'abril, de salvaguarda del patrimoni cultural i material de les Illes Balears, publicada en el Butlletí Oficial de les Illes dia 13 d'abril. Per tant, encara que sigui una qüestió d'ordre legal, crec que és important fer-hi una reflexió per allò que significa i per allò que pot implicar a l'hora de fer un treball essencialment sobre patrimoni cultural i material i, per altra part, crec també que la pròpia llei incorpora molts elements de reflexió, de possible anàlisi, de possible qüestionament d'alguns aspectes que potser ens poden haver passat desapercebuts. Crec que no, després de sentir l'Àngels crec que ho tenim molt ben encarrilat i molt ben enfocat des del meu punt de vista, però bé, insistirem en aquesta reflexió. Dir-vos que, òbviament, com tots segurament sabeu, sobre patrimoni cultural i material hi ha una vasta, àmplia literatura, però jo me centraré una mica sobre aquest aspecte normatiu. Aquesta llei, la D8 del 2019, que és una mica innovadora dins l'àmbit estatal, no? Quant a línia de legislació, no és una novetat, no? No és una primera passa, sinó que és la transposició de tot un seguit d'iniciatives de caràcter legislatiu que tenen uns, o que suposen
suposen clars antecedents, clars precedents d'aquesta norma. No? Aquí, ràpidament, hi passaré. Per damunt, òbviament, hem de fer una referència a la llei de patrimoni històric espanyol del 1985, que el títol quart el dedica a patrimoni etnològic i, per tant, un precedent claríssim. Sobretot després, a nivell autonòmic, la llei 12 de 1998, de patrimoni històric de les Illes Balears, que dedica els articles 65, 66 i 67, més l'ampliació a través de la llei 8/2004, que incorporava la figura de bé d'interès cultural i material, i naturalment també hi havia i existeix com a antecedent claríssim la llei 1/2002 de 9 de març de Cultura Popular i Tradicional de les Illes Balears, que ara ha estat derogada per la llei aprovada a principis d'aquest, al final del mes de març. No? Hi ha, de tota manera, una qüestió que crec que és important tenir en compte, no? Que és el referent internacional i allò que realment mou i posa sobre la gent de les distintes administracions l'elaboració o la proposta de legislar en matèria de patrimoni immaterial. I és la Convenció per la Salvaguarda del Patrimoni Cultural i Material de la UNESCO del 2003, aprovada a París, i que, vos ho apunto en vermell, el 2006 va ser assumida i refrendada d'alguna manera aquesta convenció per part de l'Estat. És important aquest fet, no? Vull dir, perquè a instàncies internacionals s'aprova una convenció on se planteja una conceptualització i un desenvolupament de tot allò que gira en torn del patrimoni cultural i material, però allò que realment és rellevant i que ens afecta a les distintes administracions i que pot afectar també d'alguna manera aquest projecte és que és una convenció, per tant, una normativa de rang internacional que d'alguna manera està per sobre de la legislació estatal i la legislació autonòmica. Naturalment també hi ha com a precedents interessants tenir en compte el Pla Estatal Nacional de Salvaguarda del Patrimoni Cultural i Material aprovat el 2011 i també la llei 10 de 2015 de Salvaguarda del Patrimoni Cultural i Material, que és el referent estatal de la nostra llei. No? Entrant en què és, encara que per algun de vosaltres sigui obvi, no? És a dir, que de què parlam quan parlam de patrimoni cultural i material? Jo me remet a la definició canònica, que precisament és la que s'estableix a la Convenció de París del 2003 de la UNESCO, on s'entén per patrimoni cultural i material els usos, representacions, expressions, coneixements i tècniques, juntament amb els instruments, objectes, artefactes i espais culturals, i bé, subratllat, perquè crec que aquí sí que ja trobam un concepte, la definició, que té una clara relació, una relació directíssima amb el vostre projecte, que els són inherents, que les comunitats, els grups i, en algun casos, els individus, això també és una qüestió important perquè fa referència a la figura dels agents o portadors, altrament dit portadors, que se converteixen, en definitiva, en sos veritables protagonistes de la operativitat del patrimoni cultural i material, que reconeguin, el fet de reconeixement, Àngels ha parlat, primer de conèixer, després de reconèixer, però la definició de patrimoni trasllada allò que era una posició d'objecte que eren els portadors a una posició rellevant de subjecte. És a dir, qui ha de reconèixer no són les institucions. Qui ha de reconèixer com a patrimoni immaterial diverses manifestacions, finalment, és la pròpia comunitat, el propi grup i, en alguns casos, alguns individus, és a dir, la societat. No? Per tant, han de reconèixer aquestes manifestacions com a integrants del seu patrimoni cultural, i aquest patrimoni cultural immaterial
que ha de ser actiu, operatiu, se transmet de generació en generació, per tant té una vocació no retrospectiva, com poden tenir altres àrees i altres manifestacions patrimonials, sinó més aviat prospectiva, que s'ha transmet cap en el futur, i que també és recreat constantment. És a dir, per tant, aquí s'incorpora un concepte absolutament nou respecte a la visió, diríem-ne, clàssica de patrimoni, que és el fet de parlar d'un patrimoni no estable, no fossilitzat, sinó un patrimoni que s'adapta en cada conjuntura, en cada moment, a la nova realitat social, cultural, econòmica, on se desenvolupa. I aquesta recreació constant duita a terme per les comunitats i els grups en funció del seu entorn, la seva interacció amb la natura i la seva història, és precisament aquesta que infon sentiment d'identitat i continuïtat i contribueix a promoure respecte a la diversitat cultural i la creativitat humana. Per tant, aquesta seria la definició canònica, definició que vos ho he de dir, no és una definició exempta de crítiques, d'interpretacions i que, en definitiva, ha estat àmplia i notablement qüestionada. Però bé, crec que és important que sapiguem que hi ha tota una literatura que qüestiona o posa en entredit alguns dels aspectes d'aquesta definició. Parlaria, per exemple, d'alguns estudis de la Chiara Bartolotto, que és una professora de la Universitat de Cambridge, que ha analitzat a fons la problemàtica dels conceptes de patrimoni cultural i material, però que, en definitiva, algun eina, algun instrument operatiu hem de tenir, hem d'usar i dels quals hem de disposar, i penso que continua tenint sentit fer servir, anar a l'arrel, a l'origen de la definició i anar a la definició que proposava la convenció. Bé, ja ha sortit també en algunes de les intervencions prèvies el patrimoni immaterial se manifesta, no? Aquest concepte, una mica abstracte, del qual hem parlat fins ara, se manifesta a través d'un seguit d'expressions, no? Siguin de cultura productiva, siguin de cultura reproductiva, de cultura expressiva, i per això la pròpia convenció establia ja cinc grans àmbits, no? Que són aquests, tradicions i expressions orals, inclòs l'idioma com a vehicle del patrimoni cultural i material, arts de l'espectacle, usos socials, rituals i actes festius, coneixements i usos relacionats amb la naturalesa i l'univers i tècniques artesanals tradicionals. Això és són els cinc primers àmbits que, a mesura que s'han anat adequant a cada un dels territoris, s'han anat ampliant, s'han anat ajustant una mica en el tarannà i les característiques de cada un dels àmbits socials i culturals, i ha donat lloc a altres definicions i altres classificacions potser una mica més àmplies i detallades. Se'ns anava més lluny, és a dir, la proposta de la llei del 2015 ja creix, no?, i passa de 5 a 8 àmbits en els quals trobaríem que hi ha algunes referències que en aquest sentit crec que són clarament vinculables a el plantejament que teniu en el vostre treball, no?, d'interterritorialitat entre l'Occitània, Catalunya i Mallorca. No? En primer lloc, pel que fa a tradicions i expressions orals, hi ha un aspecte que l'Àngels ja també l'ha citat, que és el de la toponímia tradicional. La toponímia tradicional com a element directament lligat al territori i com a element identificador, denominador de cada un dels indrets, és una de les qüestions rellevants dins aquest primer àmbit de manifestacions. Hi hauria arts de l'espectacle, algunes coses han sortit, usos socials, rituals i actes festius, coneixements i usos relacionats amb la naturalesa i l'univers, especialment lligat a temes de territori i paisatge, tècniques artesanals tradicionals, és a dir, l'àmbit de cultura productiva, gastronomia, elaboració culinària i alimentació,
aprofitaments específics de paisatges naturals, més lligat en això, impossible, formes de socialització col·lectiva i organitzacions, manifestacions sonores, música, dansa i tradicional. Dir també que aquesta classificació, és a dir, en àmbits, es podríem dir, respon a un cert convencionalisme taxonòmic que és indefinit, que té uns límits difusos i que, més que parlar d'àmbits com a vasos incomunicats, hauríem de parlar d'una transversalitat de les manifestacions. Per tant, aquesta transversalitat, a més, no necessàriament ha de ser compartida entre els qui fan l'estudi i els veritables protagonistes. És a dir, hi ha manifestacions que segurament se poden interpretar de distinta manera. És a dir, un exemple que se m'acut en el cas del Pla de Sant Jordi, no? La Fira dels Caragols, els caragols com a alimentació, és a dir, que segurament des d'un punt de vista d'anàlisi etnogràfica per part dels treballadors de camp, podreu constatar que els caragols és un element que fa part, si més no, en determinades èpoques de l'any, des de l'alimentació o un complement d'alimentació d'autosubsistència que en un moment donat ha passat a fer part d'una fira nova, de nova creació, amb una càrrega simbòlica i amb una càrrega identitària que res a veure té. Per tant, aquí hi ha una altra qüestió que ja d'entrada m'agradaria plantejar, no? Així com la definició de patrimoni cultural i material és una definició susceptible de diverses interpretacions, igualment ho són els àmbits de les manifestacions. Des de el primer moment hi ha una, crec que hi ha una tendència a establir una estanqueïtat que no és tal i per tant hauríem de parlar d'una transversalitat. Segona, no totes les classificacions responen a criteris homogenis, cosa és els criteris que poden tenir allò que en diuen els mediadors o els brokers de la cultura, no? És a dir, és que tenen una visió ètic des del punt de vista antropològic i altra seria la visió que tenen els portadors, o visió èmic, que són els que realment exerceixen aquella manifestació. Per tant, criteris d'ordre social i territorial serien importants que s'incorporassin a l'hora d'establir aquesta classificació, no? I no tant aquesta estanqueïtat. Una altra qüestió que crec que hauríem de tenir molt present de la legislació i del propi esperit que emana de la convenció és el concepte de salvaguarda. El concepte de salvaguarda perquè és una novetat d'alguna manera, sobretot si prenim com a referència el concepte de conservació que essencialment tenia la legislació relativa a altres tipologies patrimonials. El concepte de salvaguarda s'entén que suposa un seguit de mesures encaminades a garantir la viabilitat del patrimoni cultural i material, és a dir, reforçar les diverses condicions materials o immaterials que són necessàries per a la transformació i la interpretació contínua d'aquest patrimoni. És a dir, com també per la seva transmissió a les generacions futures. Per tant, estem parlant d'una responsabilitat a l'hora de promoure la salvaguarda que està a les antípodes del concepte de conservació, del concepte de fossilització, del concepte de musealització. És a dir, estem parlant sobretot de unes mesures que han de prendre com a base un altre concepte que ja s'ha avançat abans, que és el de la participació de la ciutadania, que és el veritable protagonista, el veritable portador, el veritable executor,
agent operatiu d'aquest patrimoni cultural i material continuï viu, continuï actiu, se vagi adaptant i vagi incorporant totes aquelles qüestions que la realitat històrica, espaial, de l'entorn social li pugui transmetre i amb una visió clara de continuïtat cap a, en el futur a través de la transmissió entre generació i generació. Per altra part, aquí entram també en una qüestió directament relacionada en els objectius, en algun dels objectius que heu avançat del vostre projecte, i és que les mesures de salvaguarda comprenen, en primer lloc, identificació, documentació, investigació, preservació, protecció, promoció, reconeixement, transmissió, bàsicament a través del sistema educatiu i educació formal, no formal, difusió i revitalització d'aquest patrimoni en els seus diferents aspectes. Per tant, el fet d'iniciar una recerca sobre oralitat, sobre memòria col·lectiva dels portadors d'aquest patrimoni cultural i material, ja d'alguna manera exercim a activar una sèrie d'aquestes mesures de salvaguarda. És a dir, la pròpia identificació, la pròpia documentació també de la recerca i el reconeixement i la transmissió són elements clau, són fases essencials dins el procés de salvaguarda que permet, és a dir, que d'alguna forma ajuda a garantir la viabilitat de la continuïtat del patrimoni cultural i material. I per tant, crec que és bo tenir com a referència, encara que sigui a nivell legal, aquesta qüestió, aquesta premissa. No? I aquesta premissa, la llei del 18 del 2009, del patrimoni cultural i material de les Illes Balears, la tradueix en en un pla d'acció clar que s'estableix a l'article 9 i a la disposició addicional primera, que és la necessària documentació i inventari del patrimoni cultural i material. Per tant, amb aquesta tasca, allò que feis d'alguna manera és incardinar-vos dins d'una d'aquestes línies de feina que estableix la pròpia legislació. La disposició addicional primera, ho record, que és aquella que diu que des del moment en què s'aprova la llei en el Boletí Oficial, els consells de cada una de les nostres illes tenen un any per iniciar els patrimonis, els inventaris de patrimoni cultural i immaterial, la qual cosa, en definitiva, estaria un poc en aquesta línia. Després d'aquesta atropellada aproximació a la qüestió del patrimoni cultural i material, entraríem en el segon aspecte, no? Vull dir, que és el del paisatge. I, encara que sigui també per damunt, vull dir, crec que les referències d'ordre internacional s'han de tenir presents, vull dir, perquè, en definitiva, vull dir, són un reflex, no?, d'un intent de síntesi, no?, de tot un bagatge, de tot un sentir compartit amb moltes de societats, amb molt d'indrets, una mica arreu de tota Europa, o fins i tot de tot el món, que és cert, és a dir, que són un marc molt ampli, però que crec que pel fet de ser elements o ser definicions molt sintètiques i molt obertes, és a dir, ens serveixen, si més no, per obrir aquesta possibilitat de reflexió. No? Els paisatges, és a dir, segons la Convenció del 92 de Santa Fe, culturals són béns culturals, és a dir, per tant, estan parlant d'un concepte que suposa un constructe, no? Vull dir, sociocultural, no? Vull dir, definim un paisatge com un bé cultural i un bé cultural que representa aquestes obres conjuntes, aquesta conjunció entre l'home i la natura.
que s'esmenta a l'article primer de la Convenció. Il·lustren l'evolució de la societat humana i dels seus assentaments al llarg del temps, condicionat per limitacions i oportunitats físiques que presenta el seu entorn natural i per les successives forces socials, econòmiques i culturals, tant externes com internes. S'hauria de triar a partir del seu valor universal excepcional, la seva representativitat d'una regió geocultural clarament definida i la seva capacitat d'il·lustrar els elements culturals essencials i distintius. És una conceptualització que no ens ve de nou i, en definitiva, aquesta definició de paisatge cultural, en el cas de les Illes Balears, Catalunya teniu i Occitània també altres casos, la declaració del 2011 de Serra de Tramuntana com a paisatge cultural. Aquí dir-vos que el conveni, aquesta convenció, té en el cas d'Europa, però vull dir amb transcendència internacional, un altre referent fonamental des del meu punt de vista, que és el Conveni Europeu del Paisatge, promogut pel Consell d'Europa a la sessió de Florència de 20 d'octubre de 2000. Aquest conveni, allò que planteja, és, en primer lloc, el fet de concebre el paisatge com un patrimoni comú, lligat en el desenvolupament, en el criteri de desenvolupament sostenible, i posant en relleu que el paisatge com a bé cultural, com a constructe cultural, és, en definitiva, un element que té un paper en els àmbits culturals, però també ecològic, mediambiental i social, i és, òbviament, un recurs, o pot ser, o té la possibilitat de convertir-se en una oportunitat de ser recurs d'activitat econòmica. Per altra part, hi ha un fet que té uns certs paral·lelismes amb els plantejaments que hem vist a l'entorn del concepte de patrimoni cultural immaterial, que és aquesta connexió amb la cultura local, amb allò que serien els portadors. Naturalment també se plantejava dins un esperit europeista com a un instrument per enfortir, per anar consolidant el patrimoni cultural natural d'Europa, però també lligat en el benestar de les persones i a la consolidació de la identitat europea. En principi, m'ha agradat aquesta definició del Ramon Folk, no? Paisatge és el rostre del territori i, per tant, un rostre alegre i supòs que traduiria, no?, aquestes condicions de qualitat de vida. I també, en aquest sentit, hi ha un altre aspecte que lliga amb la definició del patrimoni cultural i material, que és el fet del seu caràcter dinàmic, no? I, per tant, aquest fet de contemplar que el paisatge no és una qüestió de caràcter estàtic, sinó que està en constant transformació i que dins d'aquesta transformació, el paisatge hi juga un paper actiu. La definició de paisatge que s'estableix precisament a la declaració de Florència, en el conveni de Florència, és que el paisatge designa una part del territori, tal com el percep la població. Per tant, aquí trobem una altra connexió, no? És a dir, eren els portadors, en el cas de patrimoni cultural i material, qui havia de reconèixer les manifestacions immaterials com a patrimoni propi. En el cas de la definició que s'estableix a la convenció, en el conveni de Florència, el paisatge, en aquí també s'atribueix la responsabilitat, no? El paper, el protagonisme, és a la població, de la percepció del paisatge. I el caràcter de la qual, no?, d'aquesta percepció per part de la població, resulta, òbviament, d'aquest lligam entre natura i cultura, entre factors naturals i humans, i les relacions que s'estableixen entre ambdues. Naturalment, i aquí crec que és important incorporar aquest àmbit d'aplicació, pensant en que, per exemple, en el cas del Pla de Sant Jordi, ens trobem amb un paisatge
molt allunyat, no? Per les seves pròpies, els seus propis condicionants econòmics, socials, d'evolució històrica, molt diferents en el del Priorat, i és que el concepte de paisatge abraça espai natural, rurals, urbans, periurbans, inclou espai terrestres i aigües interiors i marítimes, refereix tant espais que poden considerar singulars com a paisatges quotidians i fins i tot a paisatges degradats. És possible, no?, que en el nostre cas hi hagi alguns components que estan en aquesta línia. No? Bé, naturalment, això passarà molt per damunt, és a dir, els objectius del conveni de Florència plantegen els tres grans objectius, els objectius prioritaris són la protecció, la gestió i l'ordenació, i promou en l'article 5 tota una sèrie de mesures de caràcter general a prendre en consideració. La primera, a reconèixer els paisatges i els paisatges abstractes, en cada cas concret igualment, des del punt de vista legal, com a part essencial de l'entorn de les poblacions, expressió de la diversitat del seu patrimoni cultural i natural comú i fonament de la pròpia identitat. Tornem a tenir un lligam, no?, clar, entre la proposta de Florència pel que fa al concepte de paisatge i la proposta d'UNESCO del 2003 de patrimoni immaterial. Naturalment, un dels objectius és definir i aplicar polítiques de paisatge destinades a protegir, gestionar i planificar com a responsabilitat dels estats, però no només dels estats, sinó d'altres administracions. Aplicar procediment de participació pública. La participació pública se converteix en un element clau a través de les autoritats locals i regionals, però també a través de la societat civil. I, naturalment, dins aquest àmbit de gestió, és essencial integrar el paisatge en polítiques d'ordenació del territori i d'urbanisme, en polítiques culturals, mediambientals, agrícoles, socials, econòmiques i també en altres polítiques que puguin comportar un efecte directe o indirecte sobre el paisatge. Passam, ja per entrar a la recta final, en la reflexió sobre l'últim, el tercer concepte, no?, que és el de memòria col·lectiva lligat a cultura oral. No? Clar, hem vist tant la definició de l'UNESCO del 2003 i és la legislació que en deriva, com la Carta de Florència, parlant de paisatge, que hi ha una sèrie de concomitàncies que tenen un denominador comú. I és, d'alguna manera, plantejar un canvi de paradigma en allò que és el paper central en els processos de patrimonialització. Els processos de patrimonialització passen a estar en mans dels portadors, dels agents. Per tant, allò que havien estat tradicionalment considerats com a objecte del procés de patrimonialització se converteixen en subjecte i assoleixen un protagonisme evident. Per tant, parlant de patrimoni immaterial i parlant de cultura oral, parlant d'aquesta proposta de recerca que vosaltres plantegeu, en definitiva, entram en aquesta dinàmica que és, encara que tingui un punt simbòlic, cultura oral significa, pressuposa, donar veu. Donar veu en els autèntics protagonistes, en els gestors del paisatge, no?, en els portadors del patrimoni cultural i material. I per tant, entram en una d'aquelles recomanacions, en un d'aquells objectius, que se plantegen ja també a l'article 5 de la Carta de Florència, aplicar procediments de participació pública, aprofundir, en definitiva, en democratització i recerca de justícia social. Algunes coincidències crec que tenim amb el vostre plantejament. No? I, naturalment, també, aquí podríem tenir
o podríem considerar com el paisatge com a eina, d'alguna manera, com a instrument per part de la societat local. Una visió local conformada per dimensions productives, però també per dimensions socials i fins i tot simbòlico religioses, identitàries. I una altra qüestió que també és important i que ja hem comentat en el principi. S'origen a l'entorn de tota aquesta qüestió i en fer efectiva, en fer efectius aquest procediment, l'aplicació d'aquest procediment de participació pública i el fet de donar protagonisme en els portadors, se pot generar un cert conflicte entre el saber expert i el saber locals. És a dir, els protagonistes són els portadors. Els protagonistes no són ni els antropòlegs, ni els museòlegs, ni els enquestadors. És una qüestió que crec que és important no perdre de vista. Per tant, insistim en aquesta línia. El paisatge l'hem d'entendre com una percepció de la població que el crea, que el manté, que el fa operatiu, que el manté actiu i que el transforma. Que el transforma constantment i l'ajusta a les noves realitats. Els espais culturals que les comunitats, grups i en algun cas els individus reconeixen com a part del seu patrimoni cultural. És a dir, aquí tornem a insistir en aquest clar paral·lelisme, en aquesta clara sinonímia entre allò que fixa la Carta de Venècia i, perdó, la Carta de Florència i el que fixa la Convenció del 2003 de la UNESCO. Clar, a l'entorn d'això hi ha o s'obri un ventall francament vast i complex a l'entorn de les tipologies de paisatge i d'alguna manera són algunes referències que només apuntaré, però que és important dir que les persones que facin treball de camp no els perdin de vista. No? Es pot establir un cert, i en el cas d'Escola de Sant Jordi crec que això seria possible tenir-ho, si més no, com a referent històric, que existeixen paisatges que alguns autors en diuen paisatges polítics, que tenen un determinat moment fundador, que són aquells paisatges que d'alguna manera se creen des del poder, paisatges imposats o per preservar una unitat, un ordre territorial, és a dir, d'alguna forma, el cas d'Escola de Sant Jordi, potser el doctor Rosselló després podrà fer alguna referència a l'entorn d'aquesta qüestió, és un paisatge procedent originàriament, si més no, en la configuració que hem vist pràcticament els darrers 100 anys, d'una planificació per part d'Espoda, d'una planificació que perseguia eliminar tot un seguit de percepcions i realitats a l'entorn de la salubritat, no?, d'un territori d'aiguamolls, un territori que també se transforma, és a dir, de manera planificada, no?, amb la intervenció de la població, però sota direcció i a partir de planificació, per exemple, de Pol Boví, és naturalment un paisatge sorgit de la necessària reconversió per afrontar no només aspectes sanitaris sinó també, i de salubritat, sinó també increment de la producció agrícola, propera a la ciutat, etcètera, etcètera. No? Per tant, hi hauria aquesta visió de paisatge polític en un moment fundador versus el paisatge vernacle, que és fruit d'una construcció seqüencial. No? Paisatge vernacle, paisatge quotidià, paisatge viscut, no? Però tenim en compte que juguem en distints conceptes i en distints orígens i en distintes característiques del paisatge. No? El
paisatge vernacle seria, a diferència del paisatge polític que té un moment fundador, un paisatge evolutiu, acumulatiu, paisatges continus en el temps, que segueixen tenint un paper social actiu a la societat contemporània, conjuntament amb la forma tradicional de vida. No? Una mica aquest paisatge que ens ha mostrat el Priorat. I, naturalment, aquests paisatges vernacles o fruits d'aquesta construcció seqüencial són paisatges que esdevenen patrimoni perquè són percebuts, viscuts, caracteritzats i transformats per les poblacions. Per tant, i ja per acabar, no? I retornant a la llei de salvaguarda del patrimoni cultural i material de les Illes Balears, ja he fet en ment que l'article 9 i la disposició addicional primera plantegen la documentació i l'inventari del patrimoni cultural i material. Per tant, s'incardinen dins un procés de reconeixement i, per tant, un estadi de la salvaguarda. També ja s'ha dit, allò que és important és primer conèixer per després reconèixer. És a dir, per tant, el propi fet del coneixement també implica, d'alguna forma, un primer estadi, un primer nivell de reconeixement. I aquest reconeixement, en el cas de Mallorca, reconeixement d'un coneixement que procedeix essencialment dels portadors, però també complementat en les opinions dels experts, té un instrument, que és l'inventari del patrimoni cultural immaterial de Mallorca, que està en línia amb allò que ha explicat la Carme, perquè d'alguna forma, més enllà de que hi hagi un pla director redactat el 2017, hi ha un conveni de tutela, d'alguna forma, d'assessorament per part del Consell i l'IRMO, no? Que poden donar lloc en el reconeixement que estableix la pròpia llei. La pròpia llei, els reconeixements que dona són tres figures. El patrimoni catalogat, béns catalogats immaterials, els béns d'interès cultural immaterial de Mallorca, o de, immaterial, perdoneu, els béns d'interès cultural immaterial compartit, que seria aquell que seria comú a les distintes illes i que equivaldria en allò que són els béns d'interès cultural nacional, no? altres indrets com Catalunya, i d'alguna forma, a partir d'aquests reconeixements, hi podria haver reconeixements també a nivell internacional. De tal manera que aquest reconeixement s'aconsegueix a nivell social, sobretot a nivell social, bàsicament a nivell social, tot i que recolzat per un reconeixement institucional i legal. I acabo, no? Tinc tres o quatre diapositives més i acabem. I anem a una qüestió. Hem parlat que l'instrument essencial seria l'elaboració d'inventari de patrimoni immaterial, que, com les definicions anteriors, plantegen també problemes de caràcter metodològic i polític. En primer lloc, el concepte d'inventari és discutible, com tot i sobretot pensant que allò que intentem inventariar és una realitat que està en evolució constant, en transformació, que és gairebé, o està gairebé vinculada en allò que és la vida quotidiana d'una determinada comunitat. Per tant, la característica quantificable del patrimoni immaterial se contradiu, d'alguna forma, amb aquesta intangibilitat, no? Aquesta classificació, recompte o notació d'elements finits, quantificables i categoritzables. No? Això, d'alguna forma, procedeix, no?, de la tradició acadèmica, no?, de la classificació, catalogació, quantificació dels elements, no? No immaterials, sinó materials, monumentals, mobles, immobles. Hi ha, per tant,
quan parlem d'inventaris, una certa, per aquesta mateixa tradició, no? Una certa assimilació dels inventaris de patrimoni material amb els inventaris de patrimoni material, especialment arqueològic, artístic i arquitectònic, contemplant-los com una col·lecció de béns culturals. Qual cosa és una visió clarament esbiaixada i insuficient. No? I dir que, per tant, el tractament dels elements immaterials consisteix en que els objectes d'inventari, les manifestacions objecte d'inventari, són la pràctica social i no un registre d'un element inventarial. No? La UNESCO reconeix com a, o inscriu com a patrimoni cultural immaterial la tècnica de la pedra seca i no la pedra seca, no les manifestacions, és a dir, allò que realment és important des del punt de vista de patrimoni cultural immaterial és el fet de que hi continuï havent portadors actius que siguin capaços de treballar, de no només treballar i treballar en qualitat recuint els coneixements, s'ha acabat el temps, el coneixement del passat, sinó també pensant en una clara voluntat de transmetre a les generacions futures aquest coneixement, aquestes tècniques, perquè es puguin continuar sent operatives i actives. No? Per tant, la pràctica social és molt més important que no els elements. I altres qüestions també derivades dels inventaris i que tenen o poden suposar problemes o qüestionaments d'ordre polític o derivat de subsocial. Un, que les pràctiques que s'han d'inventariar són de la mateixa comunitat, dels portadors, no del museu o de l'institució científica. És a dir, la institució científica, el consell, la vostra entitat, allò que pot fer és investigar, però no pot conservar. És a dir, al final són els portadors, seran els pagesos de Sant Jordi, seran els pagesos del Priorat o seran els formatgers de Rocafort els qui, en definitiva, decidiran, no? Que és allò que creuen que han de continuar fent, com ho han de continuar fent i com volen transmetre-ho en els seus successors, les seves generacions futures. No? Per tant, quina utilitat tenen, no? Els inventaris, no? I com poden ser restituïts a la comunitat. Aquí hi ha un fet clar, que és la participació, que és essencial. No? Vull dir, els inventaris, òbviament, són elements de documentació, són fruit de processos de recerca, però no tenen sentit si no esdevenen un element que la finalitat que té és retornar a la mateixa comunitat que ha generat aquells coneixements per, d'alguna forma, contribuir a que aquest coneixement no es perdi, sinó que tingui, encara que sigui a través de fórmules més formals que no les que tradicionalment s'havien fet, però que siguin capaços de reproduir-se. No? Per tant, un inventari no pot ser només una llista d'elements amb una breu descripció, per tant, que sigui, és necessari conèixer i comprendre els elements d'una cultura. No? Per tant, l'inventari és un instrument per conèixer el context socioeconòmic, cultural i temporal on aquest patrimoni es manifesta, es troba, es viu i té significat. I els actors que produeixen, utilitzen, transformen i transmeten els elements del patrimoni cultural i material i ho reconeixen com a patrimoni seu. Per tant, tot això no es pot obtenir a partir de simples fitxes, sinó que ha de ser recollit mitjançant el treball de camp etnogràfic, treball el més exhaustiu possible. Altra cosa és la realitat en què es trobaran els antropòlegs o els etnògrafs que facin treball de camp, que en el nostre cas és una realitat com aquesta. Només he volgut posar una imatge que crec que és prou significativa. És una imatge aèria del pla, una fotografia aèria del Pla de Sant Jordi,
on aquestes coloracions responen simplement a les alçades, no? Sobre el nivell de la mà. Però on hi destaca, a part de xarxa viària molt potent, nuclis de poblacions diversos, com de Sant Jordi o de Sant Ferriol, també amb infraestructures d'abastiment urbà, com les centrals distribuïdores d'hidrocarburs, però sobretot, i damunt tot, més enllà de també tota l'ocupació del litoral, hi ha aquest element tan potent des del punt de vista territorial, paisatgístic i visual, que és l'aeroport de Sant Joan. Per tant, aquesta és una mica la realitat que vos tocarà afrontar. Us ha donat una visió que pot ser excessivament densa, excessivament compactada i punt desordenada, però que crec que són elements de referència que és possible que vos puguin ser útils. Moltes gràcies.